aquesta exposició jo crec que podeu veure una selecció molt acurada, són gairebé les millors, crec jo, fotografies de diferents sèries, de tres, algunes relacionades amb Minnesota, d'allà on és la Jessica Lange, i les altres amb Mèxic. Són com instants on ella es percep com invisible i intenta copsar una vida, copsar un gest, copsar una mirada als llocs on va. Fuig de tot protagonisme i que d'aquí ve un poc el títol, que ella es vol fer transparent, invisible. Col·leccionant revistes de fotografia, mirant moltes exposicions, perquè jo col·lecciono fotografia. Aleshores, vaig veure una espècie amb una imatge d'ella, que és un parc d'atraccions, i jo tinc una molta obsessió pels parcs d'atraccions. I després vaig seguir, a través sobretot de revistes de fotografia, les coses que fa, m'agraden molt, trobo que té un punt i una melancolia que em sento molt propera, i aquest és el tipus de fotografia que jo busco, no?